probablement fins ara, si heu, heu sentit parlar dels blogs, normalment els identifiquem com, diaris personals, però ja heu vist amb els exemples que hem posat que, una entitat pot fer servir un blog perfectament com a, pàgina de l'entitat i que a més ens dona moltes possibilitats, no? Doncs una de les possibilitats, o unes quantes, són doncs, fer servir les eines que ens ofereix la web 2.0, poder integrar vídeos, fer sindicació i sobretot treballar en xarxa, que això a nosaltres ens pot venir molt bé perquè podem fer xarxa amb la nostra base social i amb els socis i fomentar una mica que també la gent participi i, que faci comentaris o fins i tot que publiqui el blog perquè, una entitat no, ha de comunicar només unidireccionalment, sinó que de, no? Tothom ha de tenir veu i ha de poder dir la seva. I després també amb, el sistema aquest que tindrem facilitarem molt fer xarxa amb, d'altres entitats, perquè cada entitat tindrà el seu blog, però podem interaccionar molt entre nosaltres. No? Vale, què podem fer als blogs? Potser fins ara les pàgines estàtiques teníem una informació de què és la nostra entitat, què fem i tal, i després de vegades publicàvem doncs, notícies més d'actualitat. El blog, en teoria, el que prioritza són les, notícies aquestes, però sempre pots tenir una pàgina amb, una pàgina estàtica explicant qui ets, què fas i tot això. Però la idea és que vagin sortint, doncs, que, hi hagi una rotació, no? Que vagin sortint notícies noves. Tot allò que fem, doncs, ho expliquem al blog. Perquè el sistema de blogs aquest és un sistema que cuidarà molt la xarxa. Xarxa vol dir que, a part del vostre blog, això formarà part d'un bloc de blogs, no? Llavors, hi haurà una pàgina central, on, es veuran tots els blogs de totes les entitats, amb totes les notícies últimes de les entitats, amb els seus comentaris, amb els logotips d'aquestes. Vull dir, hi haurà una pàgina central on tota aquesta informació diversa acabarà conjuntant-se, no? No cal que tu has anomenat diverses eines, no? Ja, són entitat, no? No cal que les coneixeu. O sigui, si vosaltres identifiqueu les vostres necessitats o el públic a qui voleu arribar, jo us puc ajudar a triar. I a dir, mira, jo sé que existeix tal eina i aquesta eina és perfecta per vosaltres, tu. No? I a mi, per exemple, una de les coses que m'agradaria també en, extensions i widgets és el de fer aquestes enquestes, per exemple, perquè ens agradaria fer un procés d'un pla d'equipaments i tal, però necessito fer això, que això no sé com fer-ho. O, per exemple, l'slide de fotos, no un slide sèrie, sinó el JavaScript aquest que et surt la foto blanca, això m'agradaria molt perquè queda, aquest queda molt cucú. Però bé, són xorrades que són coses que jo sé que he sentit, però que realment jo no tinc idea, però sí que em veig capaç amb un, mínima formació petitona, no? De dir, mira, això es fa així i tal i qual. I després també una mena d'agenda de que dius quan, tu dones informació o escrius i després et retorna per part de les famílies també a, al centre. No? Una cosa de testiu és el que mos llegeix. Nosaltres tenim la, web molt desfasada en renovació de continguts i per tant tenim que fer una, un replantejament de quina utilització de pàgina web, però que d'alguna manera forma part d'un replantejament d'estratègia de l'entitat. Ens ha faltat un pla estratègic que tindrem que discutir durant el primer semestre del 2010 i en funció del pla estratègic la comunicació entenc que està integrada dintre del pla estratègic. I a mi també m'agradaria fer una web pues, molt visual, molt dinàmica, amb diferents apartats i al mateix temps molt fàcil
a l'hora d'utilitzar-lo, perquè també, doncs, com que és una web que volem que sobretot vegin gent del barri, doncs hi ha moltes edats i molta diferència de formació a nivell informàtic. Llavors, doncs que sigui molt fàcil accedir a una pàgina i trobar-te imatges, vídeos, agenda, notícies, el mapa de Google i quatre coses, no sé, perquè queda molt... Ara mateix no m'agrada gens com estem.